Aquest és un dels 18 vehicles que l'ADF al Pinyó disposa per evitar un possible foc durant la revetlla de Sant Joan. En total es desplegaran 45 voluntaris que treballaran als municipis de Gallifa, Sant Feliu de Codines, Sant Llorenç Savall i Bigues i Riells. L'ADF al Pinyó ha alertat que tot i les pluges, el risc d'incendi és elevat per les altes temperatures de les últimes setmanes i per l'estat de la vegetació. Aquest any la revetlla es presenta una mica complicada perquè, tot i que sembla que el temps està canviant, però de moment la vegetació està molt seca. I llavors doncs, hem de tenir en compte que els petards doncs, no deixen de ser com una burilla. Hi ha risc de que algun petard encengui algun marge, alguna vora, algun bosc. La normativa diu que està prohibit llançar petards i fer foc a menys de 500 metres de qualsevol massa forestal, un fet que és més complicat encara a Bigues i Riells. En un municipi com Bigues i Riells, o Sant Feliu, o Lliçà d'Amunt, o Lliçà de Vall, vol dir que tot el municipi no es poden tirar coets ni encendre fogueres, perquè tot està a menys de 500 metres d'un bosc. Ara l'ADF al Pinyó està en plena campanya de prevenció d'incendis, però és a l'hivern quan es preparen els equips i es fan tasques relacionades amb els terrenys forestals. Això vol dir arranjament de camins, arranjament d'algun lloc que no es pugui passar, doncs obrir pas, i també tenir els punts d'aigua doncs, en condicions. I aquestes inversions les fem sempre doncs, amb subvencions de la Generalitat o bé de la Diputació. Si s'observa una columna de fum o alguna incidència, cal trucar al 112 al telèfon d'emergències de la Generalitat.